Molt bona tarda, un dijous més des de la 107.1 FM i també al canal de YouTube de Ràdio Tordera. Comencem la tertúlia esportiva en aquest dia plujós, després d'una setmana també de tormenta europea, on el Barça ha quedat eliminat de la Champions i el Madrid, com sempre, doncs segueix endavant en la seva competició preferida. Veurem com estan els ànims avui, perquè a la vista també tenim un clàssic i en esport tordarenc, el diumenge, una gran final del Club Patí Tordera aquí al Parroquial contra el Manlleu, un partit doncs, que si guanyessin s'assegurarien la permanència a l'Hockey Lliga Plata. El dissabte a les 5 tenim també partit de futbol contra el Marca de l'AM. Així que anem a comentar-ho tot i anem a començar saludant els nostres tertulians. Començo per l'esquerra avui. Tomàs, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Què, com estem? Bé, tu bé, no? Bé, bueno, sí. Content? Sí. Sí, home, clar, content per allò d'ahir i, bueno, però peus a terra. Pensava que vindries més eufòric. No, no, jo porto tants anys amb això que fins que no estàs aquí ben lligat no hem guanyat res, encara. Ja estàs acostumat, eh, a veure guanyar el Madrid a la Champions. Sí, no m'ho esperava pas, eh. No? No. Jo pensava que... Ho vaig comentar a la tertúlia de l'àrea d'aquí del dilluns, que jo pensava que l'únic que no passaria dels favorits, que era el Barça, el Bayern i l'Atlético, que els tres passarien. I el Madrid no passaria. I ha estat... Bueno, el Bayern sí, ja comptava que... Dos que jo comptava que... I dos que no comptava han passat. Sí, perquè al final han passat els que no eren favorits, no? Els que no tenien aquest avantatge en el marcador. Jo per mi el Barça era favorit, l'Atlético Madrid era favorit, i el Bayern era favorit, i el City era favorit. I d'aquests, pues, el Bayern, perquè els altres dos, el Barça i l'Atlético de Madrid, que jo pensava que passarien, pues, no han passat. Sorpreses, això és la Champions, no? Sí, al final, això és la Champions, sí, sí. Sempre ens passen aquestes coses. Sí, sí. Joan tenint el Clafi a davant és molt complicat. Sí. Joan Plàcides, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs tu? Jo bé, com sempre, al mateix ritme. Sí? Sí. Què, el Barça? Ja m'ho pensava, eh? Tothom veia molt eufòric, i us deia, allò serà una carnisseria, i no m'he pas equivocat. S'ha de ser just, l'expulsió no va ser justa per mi, eh? Ara ho comentarem, eh? Joan, com estàs tu? Bona tarda. Bona tarda. Ja ho has paït una miqueta tot plegat, allò d'aquesta setmana, que ha sigut complicada. Està sent una setmana molt complicada. Molt complicada, negre, molt, no? Molt dura... amb moltes decepcions i esperem que al final aquesta setmana acabi amb alegries, que és el que desitgem tots plegats. No ho dic per al clàssic, perquè al final el clàssic sabem que s'ha posat en un escenari que en els culers està tot en contra i que per tant, doncs bé, demanarem al Madrid que no faci massa sang, tot i que no facis ho farà, cas, eh? Ho farà. No facis cas. Ho farà. Jo vaig comentar també en l'àrea aquí que el que quedés fora d'aquesta eliminatòria guanyaria el clàssic. Doncs mira. Bueno, no ho sé. Jo no ho veig així perquè al final el Barça anirà perquè amb uns ànims. Uns estan de celebració i els altres volen mossegar. No, i els altres estan que s'arrastren i que demanen amb crits que el que hi ha a la banqueta potser no acabi. Però dit això, no és només de la banqueta. Hi ha l'esperit culer que ens té mal acostumats a rebre patacades, no? I aquesta setmana va ser dura, molt dura, per tot, per com va ser, per les polèmiques, però més enllà perquè el Paris Saint-Germain va venir a casa nostra i se'ns va riure a la cara. I crec que això és el més preocupant de tot, no? Que gent que va anar amb talonaris a crear projectes, doncs al final... aquests talonaris en el dia d'avui amb la màfia que hi ha a la Champions i companyia, doncs home, acaben... Has de veure que el president del PSG, el Clafi aquest, està en una comissió de la UEFA. Bueno, o sigui, que perjudicar-lo no el perjudicaran. No... Poder no el benefici, però perjudicar-lo no el perjudicaran. No em sorprèn, la veritat. Però bé, és que això és independent. O sigui, el Barça l'eliminatori li va durar 30 minuts. A partir de l'expulsió de l'Araujo tot s'acaba. Però no només s'acaba per l'equip, eh? L'afició, tots els que estaven veient el partit, va ser la vermella, veure la vermella i va ser una gerra d'aigua freda absoluta, perquè a més les sensacions són les mateixes que té l'equip al camp.
Els jugadors ho sabien, no? Quan van expulsar Araujo, que a partir d'aquí ja podia condicionar el partit i que segurament el PSG doncs, seria superior. Però no s'havia d'haver notat tant. Un jugador menys, jo crec que no s'havia d'haver notat. Es va notar massa que el Barça era un de menys. Xavi es va equivocar amb el canvi? Jo per mi sí. Jo per mi el que estava creant més problemes era en Jamal. I va ser el que va treure, jo no vaig entendre aquest canvi. Estic amb en Tomàs. Jo no hagués canviat a la Lamine Yamal, potser hi ha un mig del... Mig... Jo hagués tret el Lewandowski. Pedri, no? També es deia Pedri que potser... Tocat, o, Pedri o... Que no aguantava tampoc tot el partit. Sí. Perquè, mira, sabies que Pedri l'havies de canviar a la segona part, perquè no està, encara està agafant ritme. Llavors, doncs, mira, si te l'has de carregar abans d'hora, te'l carregues i ja està, no? Però et carregues a la Lamine i no sé si és el que diu en Tomàs, és el que està creant més perill. Jo bueno. Lewandowski, perquè en 10 havies de córrer més, havies de pressionar més... I un jugador amb 37 o 38 anys com té Lewandowski... Doncs... Però Lewandowski no el canviarà. No el canviarà. I menys en una eliminatòria així de la Champions. Poder és aquest un dels problemes d'en Xavi. Sí. O Gundogan, no també, potser, no sé. Al final... O en Pedri, que estava mig tocat, bueno, però va treure el que estava millor. Sí. Plàcides, què? Estàs molt callat, però jo crec que estàs content, també, perquè hagi passat això. En Plàcides té raó, eh? Tenia raó. Ara, igual que va encertar el camp del París, que s'ha de dir, aquí es va dibujar. A veure, aquest Araujo, jo ja fa almenys un any que estic dient que el Barça se l'ha de vendre, perquè aquella jugada l'ha fet diverses jugades. Un jugador no pot fer mai aquella jugada. Deixa que continuï la jugada, potser no fot gol, potser porti la part, potser la fot a fora. I encara que facin gol, és millor estar amb 11, no? Encara que faci gol, és millor estar amb 11, que encara l'eliminatòria estava encarada, que el Barça encara guanyava per d'un gol. Bueno, tenint en compte que no és falta, eh? Bueno, deixa't... No, a veure, sí, que sí, no. Però que a anem a ser també realistes. No anem ara aquí a buscar tres caus. Jo amb l'Araujo no aniré amb el Siri, perquè no hi aniré, i diré que l'Araujo es va equivocar, però també hem de dir que el sistema tecnològic que és el VAR i companyia pues no serveix absolutament per res, ja està. Jo, sobre el següent test, diu que era falta. Era falta fora d'àrea, però era falta. Jo crec que ni era falta. Perquè l'Araujo sempre té... Sempre té l'atenció de sempre jugar amb les mans i apartar els jugadors i tot això. Bueno, deixem estar. Sí, deixem estar. Perquè... Aquí va sortir l'eliminatòria ja encarada cara al PSG. Perquè penso una cosa. Aquell penal tampoc hi havia cap necessitat de fer-ho. Aquella Cancelo. En Xavi, aquest entrenador, es va autoexpulsar. No sé per què va fer-ho. Però es va autoexpulsar. Perquè ja veia el que venia. Canvis, tards... I no s'entén de la pel·lícula. Perquè com amb el 3-2 que el PSG guanyava, es van tirar enrere. Posa cames fresques allà al camp. Per què el tens, aquell Joao Félix? Per què el tens, aquell Barcelona, que costa 60 milions d'euros? Per tingar allà un codornat allà al seu despatx? Sí. Fot els cames als minuts 80-85. Home, no, en Pedri no es guantava els pes. Què vols, que es torni a lesionar? No, és que la veritat és que jo no sé com se pot tenir tanta paciència amb d'allò així. Sabien que davant tenien un equip que en qualsevol de moment no es podia destrossar. I els vaig dir que es destrossarien. I el Barça, en vez... El Barça havia bé jugat, igual que va jugar allà. I no va fer-ho. No va fer-ho el Barça. Eren ells que havien d'atacar. I el Barça darrere ben tancadès i això, havien un contraatac com van fer. Van fotre l'1-0. I a partir d'aquí, pues, clar, què passa? A l'Araujo al carrer, allà es trenca tot, aquest Iñigo Martínez aquell encara estava de celebració de la Copa del Rei del Bilbao, perquè si no sé si veu però... vostès, també anava dins la gavarra. Sí, però és del Barça, aquest. Sí. No és del Bilbau. No, anava amb una barca. Però tenia el permís del Barça, no? Per anar-hi. Igual, no hi havia d'anar a gritar-hi res. No hi havia d'anar a gritar-hi res. Tu creus que si hi ha Dembélé... Si el Barça hagués veu la Copa d'Europa, en Dembélé aniria amb la gavarra del Barça, no aniria pas. No aniria pas. Almenys de ser una mica serios. No, ens ha quedat clar el que és Dembélé, eh? Perquè la veritat és que... Bueno, això ja, tots els jugadors ja sabem com són. Però aquest, l'Iñigo Martínez, que com es diu? Sí, Iñigo Martínez. Sí, vale, aquest, de festa amb la gavarra. Oh, que no saps que tens un partit aquí d'això. Ah, però hi va anar, en sèrio? I tant, hi va anar. Sí. Ah, no sabia jo que hi havia anat. I el Barça li va permetre que... Sí, tenia el permís del Barça per a... I això no s'entén.
I més a més a la Gavarra... Festa. Home, el Barça va jugar dissabte, doncs diumenge tens festa. Tu el dia de festa fas el que et surt dels nassos. Però has de demanar no, permís, eh? No, no vull demanar pas... Sí, sí, el va demanar. No defenso pas el Íñigo Martínez, però, home, bueno, si tens festa, doncs hi vas. Però quan vas amb aquestes festes no donen pas aigua, eh? Bueno... Cuidado. No, i això va ser abans del partit de, del primer partit, eh? Contra el PSG. Bueno. Això no va ser aquest cap de setmana, va ser fa dues setmanes. Com no vol fotre dalt a baix de la Gavarra, perquè un tio que quedava lliure, que el Bilbao volia renovar i va ser l'estimar més anar al Barça, jo no sé com els d'allà no el van fotre a l'aigua. Mira, sí, és veritat. Que l'aigua era massa bruta. Però el Barça va voler renovar, li van fer diverses ofertes i al final... Bueno, resumint comptes, deixa't de comèies. Que el Barça, ara en aquests moments, no es podem anar enlloc. Mira, si el Barça hagués passat aquesta eliminatòria, tal vegada s'hagués presentat a la final. Potser s'haguessin destrossat, perquè s'haguessin destrossat. Però jo ho veia que el Barça passaria. Però des del moment que van plantejar el partit i van sortir, collons, els 10 minuts del primer quart, tot era del Paris Saint-Germain. Del Barça no n'hi havia cap allà. Bueno, van marcar el primer gol, nosaltres. I penso una cosa, que allò podia haver, va ser un 1-4, que podia haver estat 1-7 o 1-8, perquè aquell, el porter del Barça, però poc no va treure de pilotes. I ha perdut 50 milions. Perquè ja perdut 50 milions. El Mundial de Clubs no hi va. Com que nosaltres tenim calés, no els ve pas de 50 milions. No els ve pas d'aquí, ja. No, al final una setmana negra que, a més, doncs, acabarà amb aquest clàssic. Un clàssic on el Madrid doncs, ve amb aquesta eufòria no?, d'haver superat el Manchester City als penals i també de jugar una pròrroga. No sé si, Tomàs, arribaran cansats, si creus que això també perjudica el Madrid o no. Sí, bueno, jo ja et dic, ja ho vaig comentar l'altre dia, dic, jo crec que si un dels dos queda eliminat, el que quedi eliminat serà el que guanyarà aquest partit. El Barça no té marge. El Barça ha de guanyar sí o sí. El Madrid encara es pot permetre, a part de perdre, si perdés contra el Barça, es pot permetre una altra derrota i un empat. I queden 5 jornades o 6, quedarien a llavors. Per això dic que el Madrid no és decisiu. El Barça sí, perquè si es posa 11 punts ja podem plegar, no? Joan, ho arrodoniríeu una miqueta? Salvaríeu aquesta setmana si es guanyés el Clàssic o no? El Madrid i el Barça, aquest diumenge se li acabarà la temporada. Ja ho dic així d'acord. Estàs molt pessimista, Joan. Al Barça se li acaba la temporada. De tot, eh? De tot, Champions, de Lliga... De tot. Tu t'imagines? Anem al Bernabéu en el millor moment del Real Madrid. Anem en el millor moment de la temporada del Real Madrid. Està molt cansat. Està molt cansat. Aquests no es cansen mai. En un clàssic no hi ha cansaments ni històries. Aquests no es cansen mai. Els hi carro una trobativa de carburo i els tornen a posar al dia. I més un clàssic. Tu imagina com estarà el Bernabéu. La motivació... Però t'imagines tu com estarà el Bernabéu. Euforis devia eliminar... o Manchester City. D'eliminar Pep Guardiola, no t'equivoquis. Bueno, eliminar Pep Guardiola, és igual. Si eliminis Manchester City, eliminis tots, és igual. Eh? I llavors, collons, si li poden cardar 4 o 5 o 10 bastos, li cardaran. Mira, estic amb en Joan. És que estic així de clar, en Joan. És que aniran a fotre sang. I tant. Sí, sí. Fotre sang. N'estic completament d'acord. Ara, aquí hi ha una solució. En Xavi fora. En Xavi que el deixin aquí a Barcelona i que es foti cada seu a jugar amb la consola i portin en Márquez i els mateixos jugadors que es fotin a l'alineació i que juguin. Bueno, de fet, en Xavi torna aquest cap de setmana a la banqueta perquè ha estat sancionat en aquestes últimes i ara hi torna. Vull dir que aquest cap de setmana Xavi torna a la banqueta. Sí, que estarà sí o sí. Ui. Sí, sí. Ara Palacis en fotran 4 o 5. No, jo també ho penso. No veus que aniran a matxacar? Arriben al millor moment de la temporada. Els que estiguin cansats d'aquella gent, que els hi foten una grativa de quitrà i van com una dutxa trucada. És més, el Madrid pot certificar la Lliga aquest diumenge. Sí. Aquest cap de setmana el Madrid pot certificar la Lliga. Més així. Però no passa res. Vull dir, escolta'm, a final de temporada en Xavi marxarà i un nou projecte. Serà llarga aquesta temporada, eh? Bueno, no queda molt poc ja, eh? Però per mi es fa molt llarga. Queda poc, ja. Home, portes 2 anys, eh? També esperant que marxi Xavi. O sigui, que per tu sí que és llarga. Vosaltres, entre el Barça i el Torderes, està fent llarg això. Oh. Sí, la veritat és que totes les temporades s'estan fent llargues, no? De futbol, d'hoquei, del Barça... Bueno, hoquei no, perquè estava amb tensió encara. No, però s'està fent llarga, perquè al final és una agonia fins al final. També us diré que el diumenge espero que m'adongui igual el que passi en el Clàssic, eh? Tu vols una victòria al migdia. Jo tinc una... I estem passant una setmana de penúries que... Però bé, arribarem en el món en l'apartat d'hoquei i en parlarem. Jo vull comentar alguna cosa de l'hoquei quan arribi el moment, ara que acabem amb això.
Sí, sí. Alguna coseta més a comentar de la Champions? L'altre dia, doncs això, vam veure aquest partit. També l'Atlètic de Madrid va caure eliminat. Per sorpresa, per no, també... No, no era sorpresa. No, per tu no era sorpresa, veníem amb aquest avantatge també en el marcador. Ei, què? Però els alemanys, aquells del Bruixa, són molt alemanys, eh? És que amb els penals... Cuidado. He escoltat aquest matí que aquells del City es van quedar bojos, perquè, clar, tots els clubs tenen una llista de jugadors que llencen els penals, més o menys, per informar el porter i tot això. Ells, com van veure en Rüdiger i en Nacho, diuen que com xuten els penals, no han xutat mai en la seva vida un penal. Mira. Es va despistar en aquest aspecte, que el Madrid els tenia tots preparats, els de l'equip contrari, no? I en canvi, ells van dir, Nacho, Rüdiger, aquests, com llencen els penals, aquests no els he vist mai. Però el bo del cas és que el Manchester fot el primer penal a dintre, el Madrid el car de fora, i llavors un d'aquests que diuen que és els dos millors del City... El portuguès. Aquell amb Barrios, aquell... Bernardo Silva? Bernardo Silva, aquell, o sent collons la vaca de la pilota. A les mans. No, li va fer, sí, li va fer com un passe al porter directament, no va xutar. Li va passar la pilota. Bueno, perquè el 90%... I allà va ser la clau. En allà va ser la clau. En els penals el 90% el porter es llença. I hi ha un 10% que es queda al mig. Sí, passava... I va estava avisat, eh? Sí. L'únic estava avisat que normalment vol fer... Que, a més, volia fer el Panenka, que no li va sortir ni el Panenka, perquè encara que el porter hagués tirat a un costat, allò anava... No sé si hagués arribat a porteria. Tomàs, és que teniu una flor al cul a Europa, que és que no us la creieu, eh? Sí, perquè el partit del Madrid tampoc... Sí, és una cosa, el del Madrid Europa és una cosa. Jo, no viuen, per desgràcia, però jo tinc que agrair al meu avi, al pare del meu pare i al meu pare, haver-me fet del Madrid, eh? Perquè si no, jo aquests patiments que porteu vosaltres, jo estic mort ja. Mira com estan plàcides. Mira com estan plàcides que estava. Ja consumit pel Barça i ja no pots més, eh? En plàcides li he fet poc, perquè ell pensa que aquesta setmana en Xavi ja no hi va. Jo estic dividit entre la victòria i la derrota. La victòria em va bé i la derrota també. Ara, aquestes temporades. Clar, aquestes temporades, però després ja la temporada que ve estaràs a tope, no? Llavors, el futur del Barça, bueno, al 100%... Home, tornarà a la penya. Tornarà a viure, tornarà a la penya. Tornaré a veure els partits, tornaré a fer vida normal. Perquè ara no em faig de vida normal. Ara no em faig de vida normal. Em falta alguna cosa. Perquè com ara mateix, l'altre dia podria haver vingut a la penya a veure mitja part. Perquè allà a quarts de deu no va quedar ni Déu allà al camp de futbol. Mira, tots se'n van anar a veure la carnisseria. Ah, doncs mira, van començar a veure el partit, no? I va començar... Però jo li vull preguntar a Plàcides, aquesta tira en Xavi per què? De quin moment et va sortir això? Perquè com va vindre, no... No, des del moment que va venir, que ho vaig fer veure de la manera que muntava els partits i tot això, i del moment que va posar tota la família allà dintre i de la manera que es mou, ja n'he tingut prou. Mira, el Barça no sé quants anys té d'història, no? Sí, molts. Bueno, molts. Doncs, amb aquesta temporada que portem, només amb aquesta, han expulsat en Xavi més vegades que tota aquesta història d'entrenadors que ha tingut el Barça. Sí, potser. Això et demostra el que és un entrenador. Sí, mira, aquesta estadística és bona, eh? És veritat. Potser. Pues ja està. És veritat. I en menys temps. Amb el que portem de temporada, eh? I encara no l'hem acabat, perquè el diumenge podeu tornar a expulsar, que no, perquè és normal. Segur, es posarà dels nervis i l'expulsaran. És tan impotent que ja no sap què fer. Vaja, però al final la impotència també doncs, fa això, no? Que veus el que fan els àrbitres, no? Que al Barça li xiulen tot, després al Barça no li xiulen res... Molt bé, tot el que tu vulguis. Em sembla molt bé tot el que tu vulguis. Que al Barça també li podria perdre un penal que no li van pitar, tot així. Però amb això no anem enlloc, perquè sempre estem plorant. Sí. Sempre estem plorant, i això no és això. Semblem plorar una mica. És que si hagués pitat el penal... És que si això, és que l'àrbitre es va robar el partit. No. Espavila't i corre. Que corrin com corren tots. Això és el que han de fer, corre. Sí. Mira, tens raó. Sempre, ara resulta que cada partit, o millor, dos jugadors, és el porter. Can Barça abans no era això, perquè al porter no arribaven quatre pilotes. I en Gundogan se'ls va equivocar, eh? Això de criticar un company... I menys públicament no ho ha de fer. De fet, el que va dir és el que ha dit en Joan, que Araujo s'equivoca, segons ell. No es pot dir això. Però públicament potser no. Queda una mica lleig. El vestidor parles el que vulguis, però públicament no es pot dir. Ell pràcticament es va carregar l'eliminatòria.
Sí, deixa que tiri endavant, no millor la cara de pilota als núvols, tu. I si la foto dintre és igual, encara guanyes un gol. No és la primera vegada que Gundogan fa, això, fa aquesta estirada d'orelles als companys. El dia que el Madrid va guanyar aquí a Montjuïc, va dir que ell no entenia com els joves estaven al vestidor com si no hagués passat res i havien perdut contra el Madrid. Sí, sí. I més, has de pensar una cosa. Buscant equip ja, No, no, ja pot marxar. Doncs mira. Pensa una cosa. Un tio que fa 2 metres, gros, d'allò, no pot ser mai més ràpid que un altre. Clar. Ah, ja sabem que no pot ser més ràpid. Ara, aquella falta, el vas estar guanyant per 2 gols de diferència i és un minut 85 o 87, llavors sí que la tens que fer. Sí, sí, sí. Llavors sí que la tens que fer. Però jo crec que els àrbits han de ser més llestos. Tu no pots deixar un partit que era superinteressant, te'l pots carregar a la mitja hora. Això no ho pot fer un àrbit. Ara, és una agressió, un tio que li dona un cop de puny a un altre és expulsat. Però una falteta així, pites la falta, li treus targeta groga, però no te carreguis el partit, que se'l va carregar. O sigui, que la gent que paga una entrada vol veure un partit. I al final, allò ja no va ser un partit. Molt dolent, l'àrbit. Molt dolent. També podrien dir, com que el Barça és un d'aquests equips que volen marxar, que no li cardin vaina. Però és que el Madrid, el Florentino, és el que porta la iniciativa i aquests problemes no el té. És veritat. Estan tots dos a la Superliga. El Madrid no li va malament. El Madrid no té cap problema. I el Barça, bueno, a perro flacos tot són puces. Encara hi ha alguns que insisteixen que hi ha cas Negreira i aquestes coses. Sí, sí. Això ha passat ja. Va, anem a... Alguna cosa més? No. El Barça ja pots passar la pàgina. Tanquem, Sí, sí. Ja, ara resar d'aquí diumenge que... Bueno, Joan, hem d'anar a Sant Ponç, recorda't. Sí que hem d'anar a Sant Ponç, Cada vegada queda menys. L'any passat ja havíeu d'anar-hi, Ara aquest any si guanyeu la Lliga de Champions, 2 viatges més. El problema és que en Joan té l'agenda molt plena. Ha mirat 5 o 6 dissabtes pròxims i no estic ocupat. Alguna tarda ja. Alguna tarda entre setmana. És veritat, però abans de setmana. Ara sí que els dies són més llargs. Per això, alguna tarda d'aquestes ja... Però com a Pelegrí de Tossa, sortiu a les 6 del matí. A Tossa hi ha moltes curves. I per això aquí és més recte. Ara, això que es diu de caminar... Tots els clubs, tots els aniversaris es celebren caminant. Sí, fan les caminades. Aquells de Turli de Peu o els de Masmora, aquells del futbol sala... Això ara tot es celebra... El futbol també ho va fer. El crematorró, tot se celebra caminant. Home, s'incentiva, no?, la vida saludable. Pensa una cosa. Si aquest en Javi portés rodes, saps què seria? Una bicicleta. Una bicicleta. Però elèctrica. No, com aquell temps. Va. Seria una bicicleta. No arribaria ni 600. La fareu, aquesta sortida, quan acabi la temporada? O abans. Sí. No, la mateixa. Entre setmana ja... Abans, abans que acabi la temporada ho heu de fer. I en Plàcides, que vingui amb la bicicleta... En Plàcides també ho ha de fer. I m'aporti les meves sabates, i porti l'aigua, porti... Clar, que sigui el cotxe escombra. Anirem tu i jo de cotxe escombra, vale? Jo t'acompanyo. La bicicleta escombra. Sí. I en Gerai de l'any passat, aquest any on va dir si guanya la Champions i si guanya la Lliga... No, he fet promesa. No, jo l'única promesa que he fet és que si el torner salvava, em va pintar els cabells i al final no me'ls pintaré. No serà així. Ara, continuo si la temporada que ve puja del Tirón, me pinto els cabells l'altra vegada. Però l'any que acabi ja te queda cap. Ja no quedaran cabells. Bueno, però hi ha peluques, no? Ah, ja te'n portaré una de cala, ja te'n portaré una de Pericot. Va, centrem-nos. Diumenge anem pel partit important d'aquesta setmana. Diumenge, partit vital per la permanència, el Parroquial contra el Manlleu. Joan, com estan els ànims i com s'encara aquest partit, que com l'altre dia contra l'Olot, també és una final i que necessitem a la gent. La meva càmera és aquesta, no? Sí, és que aquesta. Com que en tenim tantes, és aquesta, no? Doncs, quantes n'hi ha de càmeres? No, n'hi ha unes quantes. Jo tinc un missatge avui. Tinc un missatge clar, que començaré dient... Càmeres d'alarma. Què dius? Càmeres d'alarma. No, ja s'està... Perquè la gent de la ràdio no ho està entenent. Vaig a baixar-los els micròfons perquè no... La gent de YouTube sí que ho entén. No, aquesta és la meva càmera, no? Doncs agafo aquesta. Jo aquest missatge començo dient tordarencs i tordarenques, aquest diumenge a 1:15 del migdia hi ha, sens dubte, una de les cites més importants de la temporada. Per les circumstàncies que es produeixen en el món de l'esport, i és cert que era un escenari que es podia contemplar, el Club Petit Tordera
es jugarà bona part de la permanència l'Hoquei Lliga Plata Nord aquest diumenge contra el Manlleu. És un partit on, sens dubte, és dels reptes més importants per al jovent, per una plantilla que està completada per la plantilla més jove de la categoria, que ens han donat tardes de victòries, de somriures, de festa i de molts gols, perquè hem celebrat molts gols aquesta temporada amb el club, i ara ha arribat l'hora de la veritat. És per això que, tordarencs i tordarenques, aquest diumenge l'equip us necessita i heu d'omplir les graderies del Parroquial. No hi ha res més. Ni hi ha futbol, ni hi ha bàsquet, ni hi ha res més que el banda del mercat. Exacte, hi ha mercat. Per tant, cal més que anar a fer la volta al mercat. Hi ha un quart d'una, anar cap al Parroquial, a animar els jugadors que us necessiten, perquè us necessiten, i crec que si les coses es fan com en el partit d'anada, on el Tordera va guanyar a Manlleu, els 3 punts ja ens certificaran la permanència. Perquè ara mateix, tenint en compte els números, les xifres, sense mirar el que fan els demés, necessitem 2 punts. I ho dic perquè és important, perquè la setmana que ve te'n vas a Ordes, a Galícia, que són els cues de la categoria, i l'última jornada te la disputaràs amb el Dominicos de la Corunya, que en principi el Dominicos doncs, ha sigut capaç de revertir la situació en aquesta segona volta, i que ja ho sabíem que ho faria, i vindrà a Tordera segurament per acabar de fer la 15. Tordera i Dominicos no acaben d'anar bé. A l'Ordes té alguna possibilitat? No. Bueno, esperem que no. Per tant, ja per acabar, i no m'enrotllo més, que ara ho comentarem tot plegat, diumenge un quart d'una, i ara també ho faig per als de la ràdio, és molt important que la gent del poble, que li agrada l'esport tordarenc, vagi a donar un cop de mà a l'equip, perquè l'equip ho necessita i perquè crec, i ara ja va un missatge més cap als jugadors, que també miren la tertúlia, són uns joves que no es mereixen tenir la pressió o no han d'assumir la pressió que potser han d'afrontar per aquest partit. Jo els recomano que gaudeixin, que aquest cap de setmana surtin sense tenir en compte el que passi a la classificació, que surtin a jugar els 50 minuts, com ho van fer el partit de Manlleu. Doncs que ara ho facin a casa, amb la seva gent, amb la seva família i amb la pista que entrenen gairebé cada dia. Per tant, ho tenen tot de cara. Només falta la victòria, i amb una victòria, òbviament, doncs el club seguiria la categoria estatal, i a més, és més que res per no haver de patir la setmana que veu d'aquí 15 dies, que es converteixi realment d'aquí 15 dies en una finalíssima. Crec que ens podem estalviar aquests nervis innecessaris fent la feina aquest cap de setmana. I ara ho comentem tot, però n'estic convençut i confiança cega amb els jugadors. Estic des del més jove fins al capità, entrenadors, staff tècnic i delegats, que tots fem pinya i que aquest diumenge sumarem la victòria. Ho tinc clar. M'has posat veu al micro? I tant. Vale. Posa aplausos, que això és un mítin deportiu. Te'ls poso? Posa-li aplausos, que és un mítin deportiu. Home, sí, home. Això és un mítin. Sí, home, ja ho he dit, que avui era un missatge. O no? Per la gent del poble. Sí, sí, sí. Ha fet un mítin deportiu. Sí, totalment, però ha dit la pura veritat. Jo estic preocupat amb el hockey, perquè a mi m'adon que aquí corren maletins, també. O sigui, aquell de Manlleu no s'hi juguen res, però pot haver-hi maletins. I això passa, està aquí regional, a Tordera, ha passat sempre, i no podria ser que aquells gallecs tenen bons patrocinadors, que no vinguin, que no juguen res, però vinguin aquí i s'hi matin, no? Pues, de fet, els dos gallecs, l'Ordes i el Lubián, juguen aquí a Catalunya dissabte, o sigui que, per dic, que estaran això, per aquí. Que pot ser que hagin maletins, que això ha passat sempre, diuen, no hi ha diners, per algunes coses sí que hi ha diners. I a mi és el que em preocupa, perquè aquí jo vaig veure l'altre dia el Cerdanyola i sembla que s'estava jugant la vida i no s'hi jugaven res pràcticament. Bueno, tenen una petita possibilitat, home. No? Sí, una miqueta tenien una possibilitat no? Tip, que sí. Molt remota, però bueno, però segons l'entrenador del Cerdanyola, el vas escoltar al final del partit, que va dir que van fer el pitjor partit de la temporada, que per fer el pitjor partit de la temporada mira quin resultat. Sí, per això t'he dit que si fan el doble es fan 14. Per això, si haguessin estat bé,
És que els no hi va anar, eh? O sigui, els hi va anar. Jo, mira, jo, si ja parlem del partit de la setmana passada, per començar vull aclarir que va haver-hi molt bon arbitratge, perquè ja que vam parlar malament de l'arbitratge... El Calvo Quell, la... no? No, jo no me referiré a noms. Jo diré que, com que vam parlar malament del dia del Vic de l'arbitratge, crec que també és de justícia i dir-ho, perquè jo no sé si mirar tertúlies o no, si ho la mira, doncs crec que també és important aclarir les coses, dir que l'altre dia a Cerdanyola doncs, va ser un arbitratge impecable i que crec que entre els dos conjunts va haver-hi un criteri molt objectiu i un criteri com tocava en un partit com era el Cerdanyola-Tordera, que a més el Tordera va fer un molt bon partit. És que jo crec que fas un partit igual que el dia a Cerdanyola i el Manlleu el superes, el Manlleu aconsegueixes els 3 punts aquest diumenge. És que n'estic convençut, és que el Tordera juga bé, no juga malament, el que passa que... I fa gols. Hi ha un moment determinat que... Bé, bueno, hi havia en Marcoi, hi havia certs jugadors, l'Àlvaro, que bé, té molta experiència de Cerdanyola, jugadors que havien jugat a l'Hockey Lliga, i que tenen això, que et foten una... claven unes llesques que... Bueno, doncs en Quim... És argentí, no, l'entrenador del Cerdanyola? Diego Mir, no? És en Diego sí. Mir? És sud-americà, però no sé si argentí o... I cal destacar l'ambientàs de Cerdanyola, Molt, és molt maco, A sobre, això d'exemple, una afició que no va deixar d'animar, o sigui... Vaja, de 10, de 10, i que esperem que diumenge també sigui el mateix aquí al parroquial. Plàcid Astí, veurem o no? Perquè el missatge que ha enviat en Joan ha sigut clar i contundent... I no sé si t'ha arribat a tu, perquè hi vagis. Deu jugar els cadets o algú per aquí. Juvenils. Un altre cop, els juvenils. No van jugar ahir? No hi ha un partit aplaçat, era. I no hi haurà ningun moment que puguis escapar-te? Hi ha dos juvenils aquí a Tordera. L'A i el B. Ja, però algun moment tindràs, no? O no? Sí, potser sí. No sé, és que... No vols anar-hi, no vols anar-hi. No és que no hi vulgui anar-hi, és que... Nena... Si a vegades surto d'allà per anar a fotre una cervesa aquí a la tapa, ja em truquen. Ah, em falta això, em falta allò altre. Ara aquí diu aquí, vaig a la cervesa. Per què vas a la tapa si allà al camp? O perquè necessito alguna cosa i vaig a aquí. O a vegades vaig a fer un bocadillo. Perquè ahir que érem dimecres, ahir mateix vaig arribar a casa a quarts de 12 de la nit. I a vegades marxo aquí i faig un bocadillo. Perquè... Doncs mira, t'agafes l'entrepà i la cervesa i vens al parroquial, encara que siguin 5 minuts... I marxes. Home, que aquí ho pot recollir ja no es pas de Sant Pons. Bueno, la qüestió... Aquell de la Maria... Jo em moc sincer. Jo amb tu vaig sempre amb sinceritat i de cara endavant. Si no vens és perquè no et dona la gana. I està, és així. No et dona la gana venir. Doncs no el vens, ja està, a punt. Perquè pots escapar-te'n tranquil·lament, venir aquí, veure el partit una estona, segur que els jugadors... Els hi farà molta gràcia que puguis venir, que alguns et puguin saludar, com passa amb en Tomàs, que ven allà i tothom el saluda i tothom està amb ell, doncs el mateix. Aquest de Manlleu... Perquè no és que no es vingui... Home, quantes jornades portem de Lliga d'aquesta temporada? Quants partits has vingut? 20. Cap. 0. Doncs ja està, què vols que et digui? 20 jornades. No t'aplaudeixo. El bàsquet hi ha 2 cops. Doncs jo hi ha més que tu. Tu, Joan, aquells de Manlleu porten ocupes també o no? O venen sense ocupes? A Manlleu? No, crec que no. No, perdó, no ocupes. D'ocupes, què vol dir? Que m'han quedat el puesto o els de... Ah, no, crec que no. No, en principi... No. No tenen ocupes? No, en principi no. D'aquesta lliga és Vilafranca i Olot. Està... La resta no tenen... No tenen ocupes. No tenim ocupes, no. I us soc sincer, de veritat us ho dic. És que ja sabeu que jo aquí em poso i si s'ha de rajar, raja i tal. És que el Tordera va jugar molt bé la setmana passada a Cerdanyola. I si el Tordera guanya, jo vull anar al vestidor a felicitar els jugadors un poc. Sí, això no hi ha problema, això ja et deixaran. Doncs mira. Ja et deixaran. Sí, però això, que hi hagi comunió. Jo crec que la gent de Tordera, si ha de fer una cita o retornar-se a enganxar amb l'hoquei, aquest cap de setmana és el moment, és el dia en què s'han de reenganxar amb l'equip. Bàsicament per això, perquè és important sumar els 3 punts. Després anar a Galícia, fer la mariscada... Exacte, és que és la setmana que ve el desplaçament. És que el desplaçament a Ordes... Baixarà. És complicat. A Ordes és complicat, llavors... Ordes en gallec i Ordes en castellà, que a vegades... No, Ordes és la comarca i Ordes és el poble.
El poble té 13.000 i pico habitants. Ai, doncs així tant, ja no ho sé. Jo sabia això... que un és en gallec, Ordenes, no? Ordenes és la comarca i Ordenes és el poble. Això els Torres ja ens ho aclariran. Veus, és el que parlàvem, quan parlàvem del bàsquet, de posar el nom de Tordera a tot arreu, perquè la gent d'on te sigui mirarien Tordera on té això? I saps? Mm. I ens posen el mapa. Jo Ordenes no tenia ni idea. I ho vaig mirar l'altre dia, està a mitja hora de la Corunya, pertany a la comarca d'Ordenes i és Ordenes, 13.000 i pico habitants. D'aquí 4 dies haurà de portar de locutor, perquè ja sap més coses que vosaltres. 30.000 i pico habitants. L'haurem d'incorporar. El 2023, eh? I també, i tenint en compte que dèiem Tomàs abans, que ara, per casualitats o no, ara els de baix que no han guanyat el que no han guanyat en tota la temporada, ara ho estan guanyant en les últimes setmanes. Per això mateix no em refereix... O sigui, em deia abans que els jugadors han de sortir tenint en compte... Ja ho sé, el dissabte sabrem què haurà passat. I sabrem que si Ordes i Lubians no aconsegueixen la victòria, és una setmana més d'oxigen. Però és que no hem de pensar en això. Hem de pensar en el nostre partit. Hem de sortir amb el nostre partit. Mentalitzats en que queden dues jornades a casa i que aquesta... s'ha d'acabar amb victòria per anar tranquils. Un empat no val, no? Jo aniria per la victòria, perquè és que no vull especular amb matemàtiques de si ara falta un, ara ens falta un gol, ara el gol a Mirage... O triples empat i coses sí. D'aquestes, no? Anem a assegurar el tema... Però que no tinguin pressió, sobretot. Jo, és més... Perquè quan es posen pressió... Han de fer el seu joc, han de... Això depèn de la persona. Tenir les oportunitats. Cada un... Sí, és com és. Però bueno, jo suposo que això és un tema de l'estaf, amb Fran, sí, home, ajuda. Amb Pablo, tots ells saben... Després cada persona té la seva manera de ser, no? Plàcides va dir l'altre dia que aniria amb un coixí fins al final al Tordera. No està sent així, però... Vaja, com ho veus tu? O què? Doncs aquest final, aquests tres partits que queden. Està home. Preocupat perquè l'Ubians està fotut. Sí... Jo crec que tu se salvarà sense cap problema. Vull dir, jo no pateixo pas gota. Hosti, però ja et puc una pressa, queda poc, eh? Ja, no pateixo, però res no pateixo. Segueixes amb el discurs, de l'altre dia, quan vas dir que no paties... Al Tordera li sobraran punts. Si no, ja ho veuràs. No gaires, eh? Doncs no ara gaires. Ja queden tres jornades. No gaires, eh? Mira, si guanyen diumenge ja li sobra un. Jo sí, eh? Un i 3-4 i 3-7. Els 3-7 com li poden sobrar. Exactament. Doncs esperem que s'obri aquest puntet. És que no pas de patir. No és que hi ha equips tan dolents a baix. És que no. Bueno. No heu de patir. Sí, sí, imagina que ve aquells dominicos i porten el cap allà. Sí. Són molt dolents, però l'altre dia a Vic... Mira què va passar. Va haver un moment que anaven per davant. Tal i que qual. Anaven per davant. No, clar, és que ara són molt dolents. El que s'hauria de patir és que, en vez de baixar, en baixessin 3. Llavors sí que s'hauria de patir. Però baixant tant 2, no hi ha cap problema. No, llavors baixessin 2-3 gallecs. Mira, el futbol en baixen 7, imagina't tu. Sí, bueno, però no comparis el futbol amb com està. La classificació no és la mateixa. La puntuació no és la mateixa. Bueno, no, perquè no? Perquè no hi ha tants punts de diferència entre uns i els altres, ja està. No, que te'n baixin 7 i tinguin 40 punts i millor baixen. Ja, bueno, però... Sí. Per tancar el bloc de l'hoquei... Que al Tordera li sobraran punts, ja t'ho dic jo. D'acord, doncs esperem, Esperem que sigui així. Ojalà. Per tancar aquest bloc, avui també ha començat la Copa de la Reina i una Copa de la Reina on tindrem representació tordarenca, Joan, un àrbitre tordarenc, doncs xiularà demà un partit. Així que li desitgem també molta sort, no?, que li vagi molt bé. Sí. Sempre, amb temes de la Copa de la Reina o Copa del Rei, sempre hi ha jugadors o equips arbitrals que representen. Qui pita, el teu germà? Marc Martín demà... Bueno, està designat per la Copa de la Reina. Al final? I no, de moment farà quarts. I on te'n fa? La final és Vilafranca. Diumenge. Sí. La final és diumenge, demà hi ha un partit que és el que xiula ell, però ja ha començat avui. Sí, que també us dic una cosa, dubto que xiuli la final perquè té un Vilafranca-Cerdanyola de la Lliga del Tordera el mateix diumenge a la tarda, per tant dubto... Bueno, no sé que faci dos partits seguits, que no ho crec... però bé, des d'aquí evidentment li desitgem molta sort. Els fa Esport 3 o un canal? Sí, Esport 3 farà els partits, exacte. Si demà poseu Esport 3, doncs el veureu demà a la tarda. Ja veureu en Marc Martín xiulant. Demà a les 6, divendres. Jo l'he vist, però vestit de bombero, l'he vist. Ah, doncs canvia molt, canvia molt. L'he vist de foto i l'he vist de bombero, no sé si era àrbit també. Canvia, sí. I dic que no es deixi el pito.
No, no, ja el porta. No, ja ho té tot a punt. Ja, ja que se'l deixen, eh? Home, tindran de, no, de sobres. Entre ells el deixaran. Aquí Torera molt se'l deixen. El Pitu? Sí. Bueno, el Pitu. No pregunto quin. El Xivato. El Xiulet, el Xiulet. No preguntarem quin. Doncs això, que li desitgem molta sort, que l'estarem seguint des d'aquí, des de Tordera. I això, anem a per al futbol. Tanquem aquest últim bloc perquè les noies, doncs, com ja han acabat la temporada, no jugaran i ja estan descansant, que també doncs, s'ho mereixen. Però tenim també un partit aquest dissabte al Municipal d'Esports. Juguem contra el Marc Adalam a les 5 de la tarda. I un partit on l'altre dia, novament, marques 4 gols i se t'escapa la victòria. Com us vau quedar amb aquest resultat de 5-4 contra la Jonquera? El que va dir l'entrenador, que els dos últims partits a fora ha fet 8 gols i un punt. No s'entén. És que costa de creure, no? Jo no sé què els hi passa, eh? Pot ser que no hi hagi cap equip, bueno, ho deia ell, segur, que ha fet 8 gols en 2 partits seguits i ha tret un punt més. No, la primera part no ho sé, no ho sé. I mira que la primera part van haver-hi uns problemes que no es va acabar de veure bé. Però, no, home, jo estrany sabia... que no m'hagi rajat ja en Joan. Però estic esperant la seva intervenció. Jo ja sabia el tema. No, la qüestió... perquè eren problemes agents de la vostra voluntat. Exacte. Joan. No, és que no ho sé. O sigui, el que vas no poder veure. No hi ha explicació. Veure. No hi ha explicació. No, ara ja es pot veure bé. Està normal ja, a la primera part. Però... No ho sé. Haig de dir que jo no vaig veure el partit. No, és que té tota la raó, Guillem. Vull dir, com ets capaç de marcar tants de gols a fora... I te fallin tant. I, sí, no ho sé. Tu què en penses? Mira... Tu que estàs allà. Tu què en penses? Jo lo que no... No, perquè clar, és que... Bueno, no ho sé. Jo lo que no entenc és que poso la tele i no veig res. Ho sabia. Estava esperant la intervenció. No ho entenc, però ja ho saps. Ja perquè ho saps. Sempre són els problemes amb el futbol. Vale, jo, mira, jo, però tu ho entens o no ho entens? No ho entenc res. Vols que t'ho expliqui altra vegada? Com collons podeu anar amb ordinadors que no els hi pot tocar el sol perquè exploten? No, això no pot ser. Doncs precisament. Collons, que feu un parai que n'hi fiqueu de sombra. O que juguin de nit. Això, no sé, però ara tu creus que un ordinador, o què és allò, quin aparato és? Sí, l'ordinador. Un portàtil. Bueno, un portàtil. No et preocupis que anirem amb paraigües ara tot arreu per si de cas, perquè... I els... Carda un pec com un hòstia. Llavors pensava que era un d'això, un islamista, una bomba islamista. Tothom espantat per allà. Home, no fotem que se'n vagin amb aquestes eines pel món. Que la gent volen veure el futbol. I sort que no havia tramuntant, eh? No. Si no, se solgués a portar l'ordinador. Però, home, que la gent... Mira, Rick, perquè... Mira, doncs què passa, Joan? T'ho expliquem. Jo t'ho explico. Ah, clar, jo, ara, veritat, clar, ara si, direu... Si es vol entendre... No, digues. Ara en direu, clar, ahir els pavellons no hi toca el sol. És que és veritat. Pues collons que feu d'aquests que se vegin per la sombra l'ordinador. Mira, és que a Tordera no toca el sol. Eh? El camp de Tordera no toca el sol? Pues collons, que treu-li un paraig allà. No, digue-li a la Jonquera. El problema és que tota la part tècnica, endolls i tot, estava en aquella zona del camp. Si tu vas veure la foto on estaven allà pujats, tu no has vist la foto, sí, no? Clar, on estaven pujats mòbil, allà dalt. Amb el mòbil, que té, que vols que vegi? Perquè era l'única posició del camp on es podia fer el partit. Es veia bé, la segona part. El problema és que no van portar paraigües perquè no pensàvem que faria tant de sol, ja està. Culpa nostra, sí, culpa nostra. No, havia d'haver posat, perdoneu les molèsties, però assumpte agents de la nostra voluntat. No, bueno, és que som tot, és que sempre que passen coses d'aquestes són problemes tècnics, perquè són problemes de cobertura, de sol... Un paraig d'aquests a la platja o un paraig d'aquests de pescador. Sí, clar, exacte, sí. Doncs mira, allà. Clar, per això ara portarem en el cotxe sempre un paraigües per si de cas, que no li toqui el sol al portàtil. Quan aneu a Ordis, aquell de la cervesa, del marc aquella cervesa, que us donin una... Sí. Que es toqui això, com se'n diu allò... Un paraigües. Però no desvís, el tema, perquè tu desvies el tema per no parlar del partit. Jo li he preguntat a veure què li passa, com que el Tordera rep tants de gols. No vol criticar. A veure, pensa que jo quan vaig posar la tele no veia res. Llavors, al cap d'un rato, va sortir 4-1. Dic, hòstia, què ha passat aquí? Jo vaig estar veient. I, bueno, les pilotes no volen entrar. I van entrar 4. Però també va haver-hi un pal i no va voler entrar. I, bueno, no sé què els hi passa. El que és normal és que en 15 minuts es fotin 4 gols. Aquest és el problema, jo crec, no?
que en tants pocs minuts et fan 5 tants gols. Quan van anar allà a Caire, també, un quart o 20 minuts, també te'n van quedar 4. I de cara a la temporada que ve s'ha tancat alguna cosa ja, o saps alguna cosa? O què? De cara a la temporada que ve s'ha tancat alguna cosa ja, o encara no saps? No, de jugadors, entrenadors i coses que s'ha tancat. Jo no sé, jo no sé res d'això, jo no soc pas al costat. O no vols dir? No sé, jo no sé res, no sap, no, mai sap res. Quan tinguem notícies, en Guillem vindrà aquí a la tertúlia i ens ho explicarà. Que Guillem va dir que en Tomàs estigués content? Ai, content. Que estic, tranquil. Que estigués tranquil. No, menys mal, perquè jo estava patint, eh? No. Ara ja vius tranquil. No, que t'ho va dir un dia per fil telefònic, que se'n diu? Sí. Diu, digue'm en Tomàs que estigui tranquil. Sí, no, ho vaig escoltar. Va, ja està. És que se'n diu fil telefònic? I vindrà, eh? Ja ho sé, si hem d'anar a dinar i tot. On te'l posarem? Ah, hem d'anar a dinar, també? Això no, no ho sabia. No, jo i ell. Ah, d'acord. Nosaltres no estem convidats. Però vosaltres... però... No teniu pas temps de venir a dinar. Per què no? Ens explicaràs el que heu parlat. Eh? En el dinar aquest... Cony, perquè després vindrem aquí a la tertúlia. Però també volem anar després nosaltres, que tenim temps a dinar nosaltres. Ah, doncs anem-hi tots plegats. Després vinga. Del dinar malament. Eh? Això s'ha de fer a la mitja tarda. No, home, no, que llavors un parell de xupitos vas aquí com una moto. És per això que ho dic. Bueno, ja li comentaré, eh? No, tu com te truqui demà, li dius, té. Com te truqui, te trucarà ell. Quan em truqui demà, ja... Tu com te truqui per fil telefònic? Per, sí. Per WhatsApp. Dius... Però com t'estàs burlant avui, de tot? Molt malament, Joan? No, no m'estic burlant. No, no. Però no se'n diu per fil telefònic, però això. Però ho estàs fent per no parlar del partit, t'estic no, pillant. No, ho està fent per no parlar del partit. Pillant, si ja no, perquè no vol rajar, de està, ningú. Està desviant l'atenció. Aquest... No vol rajar, no vol mira, rajar. Mira, no, vols no. Que et digui una cosa? Ho he somiat, i quan somia una cosa es fa realitat. Dissabte guanyarem. Ostres, santa. A veure com arriba també el Marc Adalam, perquè l'altre dia es va suspendre el partit contra la Juve, ah, sí? No? Va passar alguna cosa, no? Baralla o alguna cosa? Allà... Sí, sí. Hi van haver targetes vermelles, llavors alguns estaran sancionats. Ah, vindran amb quadro aquí, no? Potser, doncs. Bueno, a veure, amb quadre. Jo crec que potser dos jugadors, no? La resta... La gent que porten aquesta gent, saps? Sí? Doncs tu... Són de Parellà Figueres, no? Procura... Són de Figueres. Procura no dir res, Joan, que després ja saps el que passa. No, no. Bueno, de fet, pot ser que amb aquest... Ara potser jo m'estic posant en un terreny que no toca, eh? Potser, eh? Però pot ser que per aquest partit, tenint en compte el que va passar en el partit d'anada, que tampoc va passar... El partit d'anada no va haver-hi merder, no. Allà no, no? No, Tordera no. El que passa que... Però es va demanar presència policial per aquest partit o no? Aquí a Tordera, per diumenge? Sí, a Tordera. Per dissabte? No sé. És que ara em sona, no ho sé exactament. Però jo sé, sí, que per allà el Lini el havia agafat, perquè allà es va col·locar més molt d'allò i la gent està allà i... Allà, la setmana passada va passar alguna cosa contra la Juve. Bueno. Sí, i guanyant 1-3, no ho sé. Sí. Bueno, no, no ho sé, la qüestió. Tu, que aquest cap de setmana jugui a futbol. Això és el que volem, que el dissabte el Tordera... Bé, per què no? Es tregui l'espineta. És que ens hem de treure, ja està. Al final és acabar bé, no, la temporada? Sí, home, sí. Amb bons resultats i sensacions bones de cara a la temporada que ve. No hi ha més. Sensacions i... Sí. De 20 partits ja ens toca guanyar almenys. Ara no sé si vull superem. Ah, avui teniu un sopar, és veritat. Sembla que sí, no sé. Bueno, jo depèn del que hi hagi, m'hi quedo, depèn del que hi hagi. Si cada sopar que fan haguessin sigut 3 punts, estaríem salvats ja. Sort que tenen això, eh? Sort que tenen aquesta unió, aquesta família, eh? Sort n'hi ha d'això. Que feu aquests sopars i que us ho passeu bé al final. Però els sopars només es porten, com a molt, un empat de tant en tant. Necessitem victòries. Sí. Però en vez de sopar hauríem de fer dinars. Però també es portaran de sopar, pobrets. Va, la necessitem, i a més per celebrar aniversaris, em sembla que també és el sopar d'avui, no? Qui? Van haver aniversaris i també se celebren. Em sembla que hi ha dos o tres que fan anys. Avui per això, fan? Que també... Avui, perquè avui entrenen, perquè divendres... En principi, em sembla que els divendres ja no entrenaran més. No? Tenen dos dies a la setmana, ara, ja. Sí, perquè els jugadors també hi ha tres dies a la setmana... I no tenim res a fer. Doncs, també és fort. Es carrega. Sí. Volem victòria aquest dissabte a les 5 de la tarda al Municipal d'Esports i també la grada 1914, que ara fa uns dies que no la veiem i també doncs, els nois necessiten el suport de l'afició. Del hockey anirà amb més gent que l'altra vegada, no? De la banda aquesta que han format. La colla del Parroquial. Esperem que s'omplen. Tinc entès alguna unió també amb la grada 1914, dia, aquest diumenge pot haver-hi. El dia del quin dia va ser, l'Olot, eren pocs. Eren pocs.
Va, perquè està començant. Està començant. Està començant i només porta... Sí, bueno, però eren pocs, home, Déu-n'hi-do, eren pocs, més d'una desena, eh? Ara, sí. Vintena de gent. Ja ho han de preparar-ho. No, però jo dic que 40 o 50 per anar bé. Oh, hòstia, tanta sí. Sí, ho han de preparar-ho ja de cada temporada que ve, ja. Sí, bueno, si més no, aquest cap de setmana són importants. Clar, és que fotien una mica de fressa. Va, anem sí. plegant veles, que ens estem aquí allargant i, i hem d'anar a sopar. No ens convidaran al Municipal d'Esports, però vaja, jo hem d'anar... Tu te'n vas directe a sopar i, sí. i això, i a celebrar tots els aniversaris i tot. I depèn del que hi hagi, si no me'n vaig cap a casa. Què et donaran avui? No sé, jo segons el que... Segons pizzas no t'agraden, eh? Pizzas no, jo, pizzas no. I les botifarres tenen col·lesterol, què farà? L'altre dia sí que em vaig quedar a sopar. Una manideta. Una manida. L'altre dia sí que em vaig quedar a sopar. Sí? Em fotré un sopar allà als juvenils. Molt bé. Però per cert, jo els vaig fer la cara a la brasa, els vaig fer-los i tot, eh? Hòstia, molt bé, que, molt bé. Si 20 equips, amb cada equip has d'anar a sopar, però creixeràs molt. Per això em van convidar, perquè els hi fes la cara i els hi fes foc. Va, gràcies. Un dijous més, a veure aquest cap de setmana què passa i si podem tancar la setmana doncs millor de com l'hem començat. Joan, que vagi molt bé. Que vagi molt bé, que ens traguem els nervis de sobre que ja arrosseguem i diumenge puguem gaudir i disfrutar d'un bon partit d'hoquei i que els tres punts no s'escapin. De nou la crida a la gent del poble que... Que s'acosti el parroquial diumenge. Plàcides, que vagi bé el cap de setmana. Igualment. Tomàs. Igualment, bon cap de setmana i aviam si el diumenge ja podem la tranquil·litat del hockey i el pes d'aquest ens el traiem de sobre ja, que ja està bé, no? Va, moltes victòries aquest cap de setmana i molta sort a tots els equips de Tordera. Doncs, que vagi bé. Adéu. M'ha trucat, això.